Els alumnes de segon de primària del Col·legi Sant Rafel i de l'Escola Abel Ferrater van participar en l'espectacle final de La Clica, el projecte musical i educatiu de la xarxa de cases de la música, que a través de diferents personatges com la Xui, el Macín, la Ril o el Roc, treballa valors com l'amistat, el respecte, l'autoestima i el treball en equip, connectant la música als infants. A veure, un moment, que connecto la càmera. Ara sí! Ostres! Quanta gent! Durant dues jornades, la del 14 i la del 15 d'abril, el Teatre Bartrina de Reus va acollir les cantates amb nens i nenes, majoritàriament de segon de primària, que han estat treballant durant el curs a les classes de primària el repertori d'11 cançons de la colla d'amics i amigues de la Clica. A l'escenari van estar acompanyats per la banda de músics professionals. L'edició d'enguany de la cantata de la Clica, duta a terme en diferents municipis, compta amb la participació de 781 escoles de Catalunya, Andorra i Balears. La de Reus va ser tota una experiència que els alumnes salvatans van gaudir amb molta il·lusió.